més, la vas treure de la xarxa de biblioteques de Badalona. Avui us volem presentar una faula que es titula La cigala i la formiga. Aquesta faula va ser escrita fa molt de temps, a l'època dels grecs. Però va quedar una miqueta oblidada. Quan va passar el temps, un senyor francès que es deia Jean de La Fontaine la va tornar a escriure. I és així com va arribar al nostre temps. Avui volem fer-li un homenatge a aquest senyor, perquè ja fa 400 anys del seu naixement. Així que, si ens preparem, a veure, tots preparats, ulls de mussol, boca de pinyol, orelles d'elefant, que un conte van explicar. La nostra història comença en un bosc, en un dia d'estiu ben assolejat. Tots els animalets del bosc sortien a passejar i disfrutar d'aquell meravellós dia amb les seves famílies, sempre després d'haver complert amb les seves obligacions. Acompanyant-los en la seva passejada, una música sonava. D'on venia aquella música? Era la seva veïna, la cigala, que durant tot aquell estiu no va fer una altra cosa que tocar el seu violí, convidant a tothom a ballar. Despreocupada de tot, només pensava en divertir-se, menjava el que trobava i dormia allà on li agafava la son. La resta d'animalets l'acompanyaven durant una estoneta, fins que ja en tenien prou, cosa que disgustava la cigala, ja que no entenia com podien deixar de disfrutar per voluntat pròpia. Però el que més li sorprenia eren les petites formiguetes, que durant tot el dia no deixaven mai de passejar-se amunt i avall. Sobre les seves petites espatxes, menjar de tot tipus, que guardaven dins del seu formiguer. Elles sabien que no podien perdre temps. L'hivern aviat arribaria i llavors ho tindrien molt malament per trobar alguna cosa de menjar. Au, noies! Som-hi, som-hi! Com més menja tinguem, millor passarem l'hivern! S'animaven les unes a les altres. Un dia, la cigala no va poder més i els hi va dir: Ruc, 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 ruc. Quina feinada que teniu, formiguetes! Tan bé que s'està aquí asseguda a la fresqueta. Per què no pareu i veniu una estoneta amb mi a ballar? No em distreguis, que tenim molta feina. Aviat arribarà l'hivern i no cataràs tant. Au, deixa'ns treballar. Però la cigala insistia. Ric, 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 ric. Va, formiguetes, veniu aquí amb mi, que us ho passaríeu d'allò més bé cantant sota la llum del sol. El sol va marxar. Van arribar les pluges i la neu. El bosc va quedar desert, cobert de blanc. La nostra amiga la cigala era l'única que no tenia on anar. Va deixar de cantar. No parava de tremolar. Arremolida al costat del formiguer es queixava. Tinc fred, tinc gana i no tinc on anar. Que em podeu ajudar vosaltres que en teniu de tot, sisplau? De dins del formiguer una formigueta va treure el cap i li va contestar ben enfadada. No cantaves tant a l'estiu, quan nosaltres treballàvem. Ric, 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 ric. I nosaltres menjar cap aquí, menjar cap allà. Doncs ara balla, així aprendràs a treballar. I l'estiu que ve, ben segur que no t'ho passaràs cantant. Al cap d'una estoneta, quan la formigueta ja no estava enfadada, va obrir la porta i va convidar la cigala a entrar i passar l'hivern amb elles. La cigala va aprendre moltes coses aquell hivern. La més important, la que li van ensenyar les formiguetes. I és que entre elles sempre s'ajuden. I és així com a l'estiu següent, la cigala va treballar ben a prop de les seves millors amigues
i no li va faltar menjar ni va passar fred mai més. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. Què tal? Esperem que us hagi agradat i ens veiem a la propera. Adeu!